El bon camí de treballar tots junts per a que mitjançant aquest protocol puguem fer més útils el nostre paper a la societat a la que servim. No puc negar, president, que la Diputació de Castelló es troba molt més confortable i més còmoda treballant amb la Generalitat signant protocols que mitjançant decrets. I crec que aquesta via de col·laboració, aquesta via de treball conjunt, aquesta via de sentar-nos en una mateixa taula per a poder arribar a ser el més útils possibles a la societat, és una via que devem d'explorar fins a l'últim extrem perquè és el que la ciutadania espera de nosaltres.